Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra G. En Gerard és un pagès que està munyint una vaca de genollons. Amb la llet que aquesta li proporciona, fa gelats gegants. Molta de gent li demana gelats de sabors originals, com el de gínjol. En Gerard reparteix gelats i gelatina a tothom. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra G? Pagès, Pagès, gínjol, gínjol, gelats, gelats, gent, gent, gelatina. gelatina. Molt bé! Hem conegut un parell de paraules que duen la lletra G. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!